Hola, xiquetes i xiquets. A continuació, us mostraré un recull de jocs que podeu realitzar en espais tancats com la vostra casa. Saló, passadissos, sempre adaptats a les vostres circumstàncies. Recordeu vestir-vos sempre en roba d'esport, sabates tancades i revisar l'espai perquè no hi hagi objectes que puguen causar accidents. Anem a jugar? Quin sepa tu? Si teniu un lloc tancat en una paret que se pugui colpejar la pilota, podeu jugar de forma indirecta. Per exemple, amb bot. Sense bot. Si voleu, i per a fer més exercici, cada vegada que la pilota pegui més d'un bot o caigui en terra, podeu fer 5 salts, 5 sentadilles o l'exercici que vosaltres vulgueu. Anem a jugar a fuig del coixí. Aneu al passadís de la vostra casa i jugarem des d'una habitació a una altra. 2 jugadors. Quan anem en una direcció, el de darrere pot pegar-li el coixí al de davant. Una vegada entre en l'habitació, canviem de rols fins a que tornem a l'habitació de davant. Esteu preparats? 1, 2 i 3. Anem a jugar a Buscamines, un circuit de salts en el que haurem de pensar. Haurem de muntar el circuit en trossets de paper i 3 gots i una piloteta que estarà amagada dins d'un got i abans hauríem d'haver dibuixat diferents circuits. Necessitarem 2 persones, el guia que estarà seguint el circuit i la persona que estarà jugant, que tractarà de superar-lo en el mínim de temps possible. Esteu preparades? Podeu aprofitar estos dies per fer pilotes de malabar, que a internet trobareu 1000 maneres de fer de forma senzilla i practicar-los en 2 en una mà i en 3 en 2 mans. Altres jocs que podeu fer a casa són els de Uno para ganar, en els que teniu 60 segons per superar diferents reptes. El primer que us proposaré és el de piràmide de gots, en el que teniu 6 a la base i cada vegada un menys. Comenceu en els gots apilats i fiqueu la base, i aneu muntant-la i després la desmunteu soles amb una mà. Si se cau, tornem a començar. Aquest és el de còctel de gots. Necessiteu 7 gots i 7 pilotes, que poden ser de ping-pong o saltarines. L'objectiu és que llança la pilota i l'agafe. Quan l'agafe, fique un got amunt. Agafa una altra pilota, bota i l'agafe. Si perguera alguna pilota, tornaria a començar des de zero. El següent repte és l'atrapar llapissos. Necessiteu 7 llapissos. Us ho col·loqueu al dors de la mà i tireu amunt i agafeu. Després, en 2. Al dors de la mà, equilibri, llance i agafe. Aixina fins que arribeu a 7. Si se vos cau, torneu a començar. El següent repte és la macarronada en un pal de fusta o en un espagueti en la boca i sense les mans. Heu de tractar d'agafar 8 macarrons en un minut. El següent repte és el sense gravetat, en el que haureu d'aguantar 3 globus en l'aire durant un minut. Sereu capaços? Aquest repte necessiteu una xapa i un got. Se diu el xapàsquet i haureu de tractar de, en un minut, canastar 3 vegades.